L'Ultra Trail de Montblanc és considerada la meca de les carreres de muntanya. La cursa recorre tres països diferents, França, Itàlia i Suïssa, i cada any són molts els esportistes que aspiren a participar-hi. La cursa Ultra Trail Serra de Montsant ajuda els corredors a fer-ho realitat, ja que finalitzar la prova els hi brinda 5 punts en el rànquing classificatori de la competició reina. S'ha celebrat aquest dissabte amb sortida a Cornudella del Montsant i ha comptat amb 5 circuits diferents. El llarg i vàlid per viatge fins al Montblanc destaca per la seva duresa, ja que és de 105 quilòmetres. Els altres 4, de 83, 59, 20 i 10 quilòmetres, han servit per animar la gent a conèixer els paratges naturals del Priorat. Este migdia dinarem aquí encara i la nit la passarem al pantà de Siurana, segurament. Ens agrada molt l'esport i de quan en quan fem alguna cursa de muntanya, doncs, pues, per passar el dia, bàsicament, i de pas, doncs, bueno, pues, veiem... Disfrutem, fem fotos, ens fem selfies, els avituallaments ens posem les botes i és una manera de passar el cap de setmana, bàsicament. Totes 5 distàncies han reunit a més de 600 esportistes, alguns d'ells han corregut fins a 24 hores seguides. Per les seves característiques, l'esdeveniment compta amb avituallaments i és obligatori presentar un certificat mèdic abans de participar-hi. En aquesta 11a edició, la tecnologia més moderna també hi té cabuda. S'hi utilitzen codis QR que permeten reunir totes les dades en temps real dels corredors. Bueno, agilitza que tot va automatitzat i intentem adaptar les noves tecnologies una mica a lo que és la cursa i anar emocionant a la gent també amb aquelles novetats, doncs, que a la gent, doncs, també li agrada més. Naturtime, l'empresa organitzadora, ofereix 2 curses més abans de finalitzar l'any. El Trail Les Ermites, al novembre, i el Trail Colldejou, al desembre.